Una trentena de joves emprenedors salouencs han rebut un reconeixement per la seva feina. L'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament, volent aconseguir que els emprenedors siguin més coneguts al territori, ha editat un llibre que recull els perfils d'aquests joves empresaris del municipi. Es tracta d'una publicació moderna i àgil que parla de les experiències personals de cadascun d'ells i els presenta com a referents a seguir en la situació de crisi actual. Després d'aquesta primera edició, el consistori espera poder-la ampliar amb nous empresaris en el futur. Pel que fa als sectors als quals es dediquen els emprenedors salouencs, sobresurt el turisme, el comerç i l'oci. Evidentment, Salou és un municipi turístic. I llavors, moltes activitats, molts negocis estan vinculats al món del turisme, no? Doncs a la restauració, a l'hoteleria, al comerç també destinat finalment al turista. Però vaja, jo crec que a Salou tenim la sort que tenim tots els tipus d'activitats que hi ha en qualsevol municipi. Tenim advocats, tenim economistes.